Bé, un partit amb bona defensa, molt agressives, amb moltes ganes de córrer contraatac, amb moltes ganes d'agradar, de fer les coses bé, de que la gent li digués als seus amics que no han vingut al partit, que s'havien perdut un gran partit, però no ho hem culminat. Per culminar-ho això, davant dels nostres punts hi ha d'haver més un 8 que no pas un 7 i que no pas un 6. Això és molt simple, però és bastant així, diguem, no? I sobretot amb una proposta d'agressivitat, de contraatac, que a més hem complert, amb moltes accions espectaculars, però a qui li estiguin explicant dirà, espera, què m'expliques? Aquí n'hi ha 65, diguem, no? Per tant, bé, ho havíem d'haver arrodonit una miqueta més. És veritat que patim en algun moment, com ha passat a altres partits, quan aquest ritme que nosaltres mateixos volem imposar ens va ofegant una mica, doncs allà ho passem un parell de minuts malament i allà a vegades li perdem el fil que havíem agafat prèviament, no? Per tant, sap greu, perquè amb molt poc més hagués sigut un partit molt rodó i no ho ha acabat de ser. Bé, és un procés com tot, és un procés. Ella, diguem, feia un tipus de coses, es tracta de que vagi fent més coses cada vegada, no és només el tir o la quantitat de tirs, sinó el sentir-se còmode, obert, de cara a bàsquet, el sentir-se còmode en contraatac. Pensa que avui potser les que podien haver sigut les millors accions de contraatac eren amb ella finalitzant, diguem, no? I bé, és un procés, m'agradaria estar més avançat, segurament amb més quatres al costat tot anirà més oxigenat, diguem, de cara amb ella, de cara a la pròpia Iedre Labukiene, quan està jugant al 5, i ja està, content quan tothom parlarà d'ella, i ja està, tocarà apretar-la una miqueta més demà passat, perquè potser està flotant una mica i ja està, i se l'ha de baixar a terra i ja està. Bé, doncs un procés d'adaptació, però alhora també una satisfacció. Avui la Laia Palau ha jugat estones de 4, diguem, no? Encara que el nostre sistema d'atac és complex i tothom fa una mica de tot, però defensant els 4 perquè nosaltres estem com estem. O sigui, la Io López és un 5 i una mica més, la Iedre i la Júlia Risingreu, per molt que tiri així, segueix sent un 5 per tot, pel cos i així. I vam pensar entre tots una mica que entre les necessitats que teníem i que per no haver de perseguir gent tota la pista, pressionant i així, potser li era més còmode defensar 4 i els ha pogut jugar els minuts que més o menys teníem al cap i ha format part com una més, fent ús de la seva experiència per tot. Doncs veig a l'equip amb molta necessitat de que els de premsa, màrqueting i tot el club en general, ho dic rient però ho dic en sèrio, feu una feina excepcional perquè necessitarem molt del 6è jugador. Sempre es necessita, però penso que tothom és conscient i veu bé les dificultats que anem tenint quan vols mantenir el pistó accelerat, hi ha un moment que no pots, encara que avui ha sigut ja diferent que els dies anteriors, perquè només el fet de tenir una jugadora més a les rotacions ja era, si en tenim una mica més, però alhora amb adaptacions, a tot ple de petites coses, o sigui, tenir un dia per veure els sistemes. Per tant, com ara parlàvem, si avui fem errades, guanyes el partit igualment. A Eurolliga, que més o menys tot anirà quasi segur d'una victòria amunt o una victòria avall,
o un bàsquet a Veraix amunt o un bàsquet a Veraix avall, des del primer dia necessitem la nostra millor versió. En aquests moments fa la pinta que ens costarà de donar la millor versió i amb l'empenta de la gent probablement és una mica més fàcil, diguem, no? Estan estimulats pel nostre públic i que vinguin a gaudir del millor espectacle que hi ha en bàsquet femení que hi pot haver, que és l'Eurolliga.